Hola, què tal? Us parlaré del registre lingüístic. Una de les variacions lingüístiques més significatives que té una llengua és la que es presenta segons la situació comunicativa en què ens trobem. Es tracta de les veritats anomenades estilístiques o registres. Què és el registre lingüístic? Doncs és la variació de la llengua que cada parlant en fa en cada situació concreta per tal d'adaptar-se a la situació comunicativa en la que es troba. Val a dir que tots els parlants d'una llengua poden dominar més d'un registre i utilitzar-lo quan la situació en què es trobin ho pugui demanar, o sigui precís. Bé, quins són els factors que determinen el registre? 4. Per començar, el tema. El tema de què es parla influeix, evidentment, en l'elecció d'un registre determinat. Per exemple, un metge, quan parla amb els seus col·legues d'alguna malaltia, utilitza un registre que no pot utilitzar amb nosaltres, amb un pacient, perquè segurament nosaltres no l'entendríem. Imagineu-vos que anem al metge i ens parla del mal que tenim amb paraules molt tècniques. Evidentment, pensaríem que fins i tot és més greu del que potser sembla, no? Amb tanta paraula rara. El següent és el nivell de formalitat. En aquest cas, el grau de formalitat, o també es podria dir també de serietat, implica que o té a veure amb el grau de coneixença i tipus de relació entre les persones que estan dintre d'aquella situació comunicativa. Per entendre'ns, no utilitzarem el mateix llenguatge amb un familiar que amb un desconegut. I per tant, aquí el nivell de formalitat també determinarà el registre. En aquest cas, els registres formals són més elaborats, mentre que els no formals són espontanis. El canal és un altre fet que també influeix en la tria del registre. El canal que s'utilitza en la comunicació també influeix, com dèiem. Si és un canal escrit, la llengua serà més elaborada que no pas si es tracta d'un canal oral, en què el registre sempre és més espontani i segurament menys preparat que en el cas anterior. Després en parlarem una mica d'aquesta qüestió del fet si està més preparat o menys preparat. Després en parlem. I finalment el propòsit. Clar, el propòsit objectiu final del missatge comunicatiu també condicionarà el registre. El propòsit pot ser informar, entretenir, convèncer, descriure, demanar, predir... En fi, que l'objectiu aquí és també molt important a l'hora de determinar el tipus de registre. Importantíssim. Distingim dos tipus de registres, els registres formals i els registres informals. Els formals són els que, com comentàvem abans, solen estar més elaborats i, curiosament, són els que també remeten a l'ús d'un canal escrit. En canvi, els registres informals són més espontanis i, curiosament, també tenen molta relació amb la conversa oral, per tant, el canal serà sobretot oral. Per tant, el registre formal segurament tindrà molta més base escrita, mentre que els informals la tindrà d'un caràcter més oral. Si fem un cop d'ull al mapa conceptual dels tipus de registres lingüístics, veurem tota la xitxa que hi ha, d'acord? Els registres formals són o poden ser especialitzats, concretats en diferents àmbits, com ara el científico-tècnic, propi dels textos científics, etc. Els literaris, que són els que poden remetre a textos de tipus novel·lístic, poètic, amb un marcat caràcter subjectiu, perquè el que es busca és una certa bellesa, es busca ja no és tant l'ús del llenguatge diguem clàssic, sinó que es busca ja aquí un cert caràcter estètic.
Després el jurídic i administratiu, propi de textos, lleis, etc. Les multes, les clàssiques multes, en fi, està fet amb aquest tipus de llenguatge molt concret. I finalment periodístic, destinat a l'àmbit del periodisme, i el publicitari del món de la publicitat. Dintre del formal també hi ha l'estàndard. L'estàndard és la veritat comuna a tots els parlants, és a dir, garanteix la comprensió mútua de tots els parlants al marge de la procedència geogràfica o grup social. S'utilitza sobretot als mitjans de comunicació, a l'ensenyament i a l'administració. Si fem un cop d'ull als informals en trobem tres tipus: el col·loquial, el vulgar i els argots. El col·loquial. Què té el col·loquial? Bé, no té res que no sapiguem ja o que segurament de manera instintiva fem sempre que parlem amb uns amics, amb uns familiars, utilitzem aquest registre col·loquial, que és el propi de la conversa espontània. I, per tant, si és de la conversa espontània, com dèiem abans, generalment el canal serà oral. El tema és un tema molt genèric, podem parlar de qualsevol cosa amb els amics, amb la família, amb la xicota, amb el xicot, amb qui sigui. Per tant, és un tema general, no és especialitzat i està lligat a fets de la vida quotidiana. El registre vulgar comparteixen moltes de les característiques del registre col·loquial, però la diferència sobretot està dintre del camp lèxic, és a dir, que introdueix insults, paraules malsonants, renecs, paraulotes, en fi. I a més aquí en aquest cas no hi ha cap mena de preocupació per la correcció. És un tipus de registre més deixat, per entendre'ns. Finalment tenim els argots, que són veritats lingüístiques també, registres, que estan estretament lligats a un grup social, normalment lligat a un grup social de caire marginal, com ara, per exemple, els delinqüents, drogadictes, etc. Bé, fins aquí el tema del registre lingüístic. Si hi ha alguna qüestió que vulgueu comentar, ja ho sabeu, apunteu-vos-la i la comentem a l'aula. Que vagi molt bé i fins una altra.